Tot donar la benvinguda al director general, el Miquel Molins, i a un munt de personalitats dintre de l'àmbit de l'agricultura, sobretot de l'agricultura ecològica. Però sí que no voldria oblidar és a tota la gent que ha fet possible aquest simpòsium. Aquest simpòsium per tindre aquesta ramaderia, aquests vedells més ben alimentats i treballar conjuntament perquè aquest sobrecost l'hem d'ajudar i per què no que sigui una trobada anual de la ramaderia ecològica que sobretot aquí a Catalunya que som líders en agricultura, ramaderia hem de créixer molt més. I finalment només recordar que l'objectiu principal d'aquestes jornades no és transferir informació rellevant, que també, sinó que l'objectiu principal per nosaltres i per tot el comitè organitzador era crear un lloc de trobada. I penso que tindrem sens dubte l'ocasió d'aprendre coses i de tenir més elements de reflexió a partir del que ens aportarà. I bueno, comencem amb la ponència. La ponència és una mica general, després si voleu entrar algun detall concret ens ho dieu. I el pollastre i de por. Clar, quan te trobes amb el pollastre fora al camp, pues tampoc no... ¿Una selección en favor de los parásitos más resistentes? Realmente es una actividad sobre todo física, ¿no? Todo lo que dices de los controles físicos o las incidencias físicas. Incluso las esporas, como estoy recordando ahora el estudio de termonavegabilidad. Al revés, los de la ganadería convencional están ahora confluyendo hacia el control en ecológico por necesidades. Como digo, estos nuevos condicionantes del control convencional coinciden plenamente con los principios de la ganadería ecológica, de minimizar los